Jon Sauvic és l'exemple més clar que en el món de l'esport la perseverança i la feina ben feta en cada entrenament i en cada partit al final té premi. Aquest extrem dret nascut fa 23 anys a Sarrià de Ter ha sabut esperar el seu moment i ha estat al lloc precís quan el Barcelona finalment ha decidit fitxar-lo. Des del moment que vaig marxar aquí ja volia tornar. El fet de que em truquessin i que em diguessin si volia venir és una que ja automàticament ja respons que sí, que no, ni t'ho has de pensar. Joan, pensaves que t'havia passat el tren definitivament per tornar al Barça? No, perquè penso que sóc jove, no? I em quedava molta carrera per endavant. La feina la vas fent, no? Cada temporada i tampoc és una que penses, no? De després d'una temporada aviam si et truca el Barça, sinó que tu vas fent, vas jugant i si algun dia t'arriba el premi com m'ha passat a mi, doncs t'arriba i estàs enormement agraït. Ve per cobrir la vacant inesperada d'Albert Roca. És una oportunitat que s'ha guanyat amb escreix. Va sortir del planter del Barça i ha aprofitat els anys que ha jugat amb l'Osca a la Lliga Sobal. Ara havia fitxat pel Naturhaus La Rioja, l'únic equip amb certes possibilitats de plantar-li cara al Barça en els campionats domèstics. Això no ens costa més diners del que estava pressupostat. Evidentment, al club no li ha costat res aquesta operació. L'entrada de l'equip de Sauvic no implica la sortida de David Balaguer, el jove jugador del Barça B, que ja ha disputat desenes de partits amb el primer equip.